I de la Lliga de Campions passem a la literatura, però no abandonarem del tot el futbol, perquè vos presentem, així tenen, el jugador de futbolí que volia córrer la banda de l'escriptor i publicista Ramon Pardina Villanueva. Este llibre de relats curts, que ha estat guardonat amb el Premi Joan Santamaria de Narrativa, conta la història, entre d'altres, d'un jugador de futbolí que vol abandonar la posició estable que ocupa el tauler per volar al costat de la ratlla lateral del camp de punta a punta del terreny de joc. Pardina també és autor de la novel·la Que no he escrit mai, amb la qual es va emportar el premi Miquel Àngel Riera de Narrativa Breu.